Amic Xavier, encara que no ens coneixem personalment, jo crec que potser sí que ens hem vist alguna vegada, però sé de la vostra dedicació al món de la comunicació. I això per mi és molt important. És així que, quan m'han parlat d'aquest homenatge que us tributava i que porteu tants anys comunicant com a radioaficionat, com a home de la comunicació en general, doncs sí, jo vull estar-hi, vull ser-hi, i aquí estic, simplement per saludar-vos. Sé que heu passat per algun moment crític físicament, espero i confio que hagi passat tot i que us recupereu ràpidament. I això sí, us felicito per la vostra tasca de comunicació des de fa tants anys, perquè la comunicació, quan, no sé, vam començar nosaltres, m'incloc jo mateix en aquesta gamma de persones veteranes ja de la ràdio, només hi havia això, la ràdio. La ràdio era tota la comunicació. Avui en dia tenim la ràdio, la televisió, internet, etcètera, no? Aleshores, la comunicació pura que era la ràdio continua sent-ho, perquè la ràdio no ha disminuït en quant a atenció per part del públic, sinó tot el contrari. Ens tenim de felicitar d'aquesta continuïtat de la ràdio, que és la continuïtat també de la informació i de la comunicació. Que per molts anys podeu seguir contribuint amb la vostra presència davant dels micròfons i amb les vostres activitats en aquest món, i felicitats per aquesta sentida dedicació que us fan, motiu d'haver sigut un dels veterans, sent ara un dels veterans encara en actiu. Enhorabona i moltes felicitats. Just a